Aquests projectes seran aquí a l'Auditori de Sant Martí. Preparen l'estrena d'un cicle de cinema d'autor programat per joves a l'Auditori de Sant Martí. Paranoid Park, del director nord-americà Gus Van Sant, és la primera pel·lícula d'aquest festival anomenat Pantalla Alternativa. Fem una petita sinopsis de la pel·lícula explicant quatre trets bàsics i una petita informació sobre el director. I després, doncs, com és el primer, aquesta és la primera projecció, explicarem una mica sobre què és UJAC i Pantalla Alternativa. Els joves d'UJAC, que són els que programen Pantalla Alternativa, som la Unió Joventut Alternativa Cinemàtica i el que fem és proposar un estil nou de veure el cinema, proposar a través de projeccions gratuïtes, doncs, proposar les pel·lícules alternatives. A banda de programar els films, també se n'encarreguen de tasques com la venda d'entrades, preparar els materials didàctics o de la promoció i la comunicació del cicle. Són alumnes i exalumnes de diversos instituts de Barcelona que han participat en un projecte per la difusió del cinema alternatiu. Per nosaltres era important poder fer arribar el cinema com a art als nois i als nens, perquè en la nostra societat en general el cinema d'autor és un gran desconegut i pensem que realment és un tipus de cinema que té moltes coses a dir als joves. Aquest cicle de cinema és una de les primeres activitats que acull l'Auditori de Sant Martí. Té una peculiaritat i és que està situat entre dos centres educatius, el Joan d'Àustria i l'Infanta Isabel, que són dos instituts de secundària. Llavors, doncs, a partir de la remodelació per part de l'Ajuntament, ha passat a ser un equipament de districte i de ciutat. Llavors, el que es va veure va ser aquesta oportunitat, no?, de creació de nous públics i de poder treballar amb públic jove i adolescent. Un públic que, si hi està interessat, té una cita amb el cinema d'autor un divendres al mes a la tarda fins al juliol.